Bona tarda, us donem la benvinguda a totes a aquestes jornades de debats per l'eliminació dels creuers a Catalunya i arreu. Dic jornades perquè sabeu que l'acte que farem avui s'inclou dins de la setmana Stop Creuers. És una iniciativa que ha començat aquest any i que aquesta setmana organitza actes també demà a Tarragona i el cap de setmana, dissabte, la trobada oberta a moviments anticreuers de la Mediterrània, a l'Ateneu La Base de Barcelona. L'acte d'avui, com us dèiem, l'ha impulsat l'agenda Stop Creuers Catalunya, on s'inclou l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, també Ecologistes en Acció, Stop Creuers Tarragona i la Xarxa per la Justícia Climàtica amb més de 100 entitats adherides. Vol dir que som entitats ciutadanes de base i totes molt lligades a la necessitat de canviar el nostre paradigma actual de les diferents crisis en les que vivim. Ja sabeu que entrem en temporada de febre totalment turística i tot això en un país, vull recordar-ho, en sequera extrema, amb una crisi alimentària, amb l'augment de preus als comerços i la manca d'habitatge a ciutat, però també manca d'habitatge a zones rurals. Això encara és més difícil i de vegades se'ns passa en nuclis urbans on precisament el turisme requereix de serveis que, com tot això s'ajunta, es fa molt més difícil de gestionar. Estic parlant ara de petites localitats de la costa on la gent que hi ha de treballar en aquests serveis turístics no troben allotjament per poder treballar, tenen uns sous molt baixos i no poden llogar un apartament perquè està a preus de turista. Els creuers són un element de xoc molt gran en aquest panorama. Ja fa anys que es posicionen com a una fórmula turística en alça, amb una major oferta de vaixells, amb molta més capacitat, moltes noves destinacions. Hem de recordar que la Mediterrània, que és un mar tancat, amb molta pressió humana, però alhora també té molta història i un paisatge molt atractiu que el fa que sigui un dels grans objectius per a aquest negoci. Així que el Mediterrani és una destinació primera per a aquests grans creuers que cada vegada estan creixent més. La ciutat de Barcelona és líder en creuers d'Europa i del Mediterrani i registra xifres rècords. L'any de la prepandèmia, el 2019, per exemple, 3,5 milions de turistes en creuer trepitjaven la ciutat. Segons dades del grup de recerca d'anàlisi quantitativa regional de la Universitat de Barcelona, el negoci creuerista aporta 1.083 milions d'euros anuals de facturació i genera 9.056 llocs de treball directes. Però llavors ens preguntem on va a parar aquesta facturació i com és la qualitat laboral d'aquests llocs de treball que genera aquest turisme creuerista. Un mes d'agost de prepandèmia, tan sols un mes d'agost, van desembarcar 400.000 creueristes a Barcelona, de cop, en 30 dies. Ara dividiu pels 30 dies. En temps de crisi energètica, d'aquesta transició que no està mancada de contradiccions, la indústria de creuers és una de les més contaminants i, per cert, també molt malgastadora d'energia. El fuel oil que fan servir, ja us ho comentarà en Jacob, és el més contaminant dels combustibles fòssils que existeixen. A la pressió contaminant dels creuers, que s'afegeix a l'activitat portuària i que s'evidencia amb les dades negatives de qualitat de l'aire, sobretot aquí a Barcelona, els barris del Raval i Sant Antoni estan mesurades. S'hi suma també, no tenim que oblidar-ho, la contaminació per plàstics del mar Mediterrani i sobretot de la capa superior. Plàstics, sobreexplotació, fan del Mediterrani un dels mars més contaminats del món, però alhora és un dels reservoris més rics en biodiversitat marina i costanera i només té el 8% de superfície protegida, una quantitat ínfima pel que fa a aquesta biodiversitat que, malgrat la contaminació, encara conserva. Cada dia s'hi aboquen a la mar Mediterrània, en tota l'àrea mediterrània, més de 700 tones de plàstics. Té una concentració de microplàstics, ara parlo dels microplàstics superiors, que és la capa superior del mar, en la columna d'aigua, semblant a la concentració de l'illa de plàstic del Pacífic, que ja sabeu que cada vegada és més gran, és una de les més macroilles que existeixen. La pressió dels creuers, doncs, no tan sols afecta la vida marina, sinó que té un impacte també directe amb la nostra vida, amb la vida humana, finalment, i en la vida dels altres éssers que amb nosaltres comparteixen, clar, aquest planeta.
si volen posar mesures, restriccions, però davant la situació d'emergència climàtica potser ha arribat l'hora de dir de veritat a stop creuers. Serà difícil avançar cap a un decreixement turístic amb aquesta visió que acabo de donar-vos? Això intentarem averiguar-ho dintre d'una estona. Avui tocarem tots aquests impactes, tocarem l'impacte de la contaminació, tocarem l'impacte de la fiscalitat, quines taxes paguen aquests creuers, tocarem l'impacte de la mà d'obra, la turistització de les nostres vides, i ho farem amb portaveus que estan implicades en organitzacions socials i entitats que hi treballen des de fa molt temps. Vull presentar-los una miqueta ràpidament, després els presentaré a totes elles, algunes ens acompanyen aquí a la taula. Ho farem amb Jacob Armstrong. Jacob és membre de Transport and Environment de la Unió Europea. És una entitat líder a Europa que defensa campanyes per un transport molt més net. Amb Marta Rivera, que avui ens acompanya. Ella és jurista, és economista, és membre de l'Observatori DESC, la plataforma d'entitats per defensar els drets humans. Amb Àngela Teberga, la tindrem gravada online, viu a Brasil. És especialista en turisme i treball precari. Parla de l'esclavització del treball als creuers. És professora a la Universitat de Brasília. I també amb Daniel Pardo, que està amb nosaltres. Daniel és membre de l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, la BDT, molt activa, com sabeu, en treballar per una altra Barcelona. Així que avui, si us sembla bé, parlarem de contaminació, de fiscalitat, de condicions laborals i també de turistització. Us presento, doncs, el primer convidat. Estigueu atentes. Ell, com us deia, és Jacob Armstrong. Ell treballa a la Unió Europea, a Brussel·les, treballa a l'Associació Europea de Ports i Transports Marítims. Basa el seu treball en la gestió europea del Green Deal, del que segur que moltes de vosaltres heu sentit a parlar, des de l'energia i des del que anomena el Blue Growth. Significa una estratègia europea per la recuperació de l'economia de l'aigua. El creixement blau, l'economia blava. Així que escoltem el que ens ha de dir sobre contaminació i l'efecte directe dels creuers amb ella. Hola a todos y a todas, yo soy Jacob Armstrong, responsable de transporte marítimo en la ONG Transport and Environment, y les voy a hablar hoy de la industria crucera y el medio ambiente. Entonces, en primer lugar, ¿quiénes somos? Somos una ONG basada en Bruselas, pero con oficinas en otras capitales europeas y miembros en casi todos los países europeos. Y nosotros hacemos campañas para acelerar la transición ecológica en Europa, pero también en el mundo, ¿no? Y así. Entonces yo voy a hablar hoy de los impactos de la industria crucera, ¿no? Voy a hablar un poco de los impactos generales antes de enfocar en los impactos climáticos, ¿no? Ahora bien, hay varias cosas que podríamos mencionar, ¿no? Para comenzar, hay el fenómeno de los pabellones de conveniencia, o bien las banderas de conveniencia, ¿no? Porque esto es cuando comenzó en los años 60 con las compañías cruceras, y fue cuando básicamente proclamaron que en los buques fue la ley de ciertos países como las Islas Marshall, como Panamá, como Liberia, y en estos países, cuando la ley es un poco más favorable, digamos, a sus necesidades, declararon que esas leyes aplicaron en sus barcos. Y lo hicieron para básicamente reducir los estándares laborales, medioambientales y fiscales en sus barcos, ¿no? Y en primer lugar lo hicieron para pagar menos impuestos, ¿no? Y se estima que las grandes compañías cruceras como Carnival, como Royal Caribbean, en el 2019 pagaron tan solo 0.8% de impuestos sobre sus ganancias, ¿no? Entonces muy, muy poco. Y también eso afecta cómo utilizan la labor, ¿no? Porque el empleo en los buques es muy precario, y puesto que utilizan banderas de países donde no hay, digamos, tantos seguros sociales o tanta protección social, que los empleados pueden trabajar muchas horas al día y muchos días a la semana. Y luego cuando hay accidentes, hay muy poco que los empleados pueden hacer, ¿no? Luego hay los problemas de la biodiversidad, y aquí podemos hablar de varias cosas.
En primer lugar, pues el efecto sobre las ballenas, ¿no? Porque lo que hacen los cruceros es ir muy rápido de un puerto a otro. Porque la gente en los cruceros, ellos quieren visitar los países, ¿no? Los lugares y no pasar todo su tiempo en el mar. Y eso hace que los cruceros los buques van muy rápido de un puerto a otro y suelen chocar con las ballenas. Y matarlos o dejarlos muy, hasta peor, dejarlos muy heridos, ¿no? Luego hay otras cosas, por ejemplo, hay las especies invasivas, y eso es cuando un crucero va a pasar mucho tiempo, por ejemplo, en el Mar del Norte, y entre temporadas va a cambiar al Caribe o el Mediterráneo, y va a traer algunas especies que no son locales, no son extranjeras a estos ecosistemas, y luego van a traer otra vez a problemas allí. Y luego el medio ambiente, ¿no? Porque hay que saber que estos buques, estas naves, son ciudades flotantes. Y eso hace que producen basura como una ciudad. Y deberían dejarla, desecharla en los puertos donde atraquen, y muchas veces lo hacen, pero muchas veces también no lo hacen. Y muchas veces lo desechan todo tipo de basura en el alta mar, ¿no? Entonces eso puede ser la basura de plástico, pero también de la grasa de los motores, hasta todo. Y eso es muy mal, simplemente para el alta mar. Y luego hay la contaminación y el impacto sobre el cambio climático, que voy a hablar un poco más en detalle. ¿No? Ok, entonces para comenzar hay que saber qué es el combustible que utilizan en el transporte marítimo en general. Eso es el HFO, Heavy Fuel Oil. Am, Básicamente es un desecho del proceso de refinación. Después de haber refinado el queroseno, el diésel, la nafta, se queda con una sustancia muy casi viscosa, que es muy nociva y que utilizan eso en los buques, ¿no? Porque es muy lejos de las poblaciones, así que pueden hacer un poco lo que quieran, ¿no? Pero es muy nociva, como digo, y en particular contiene muchas cosas, muchas imperfecciones, mucho azufre, y muchos metales, y por eso es muy dañoso a la salud humana. Hasta el 2020, se estimaba que los buques que pertenecían a una sola compañía emitían 10 veces más azufre SOx, un contaminante del aire, que todos los carros europeos, ¿no? Entonces, muy mal. Pero eso sí cambió en 2020, porque se sabía que eso mataba a miles de personas cada año. Entonces, en 2020, la OMI, que es la Organización Marítima Internacional, hizo una ley que decía que las compañías marítimas tenían que reducir la cantidad de azufre en los combustibles que utilizaban. Y eso en muchos casos hicieron, pero como vamos a ver, el sector crucero no hace todo lo que debería, ¿no? Y en vez de cambiar el combustible, lo que hicieron fue utilizar el mismo combustible, pero utilizar una tecnología que se llama scrubbers. Y muy simplemente lo que hace es contaminar el mar en vez del aire, ¿no? Y lo que es que el humo que sale del motor lo van a mezclar con el agua del mar, y esa mezcla luego del agua va a contener todo el azufre. Luego el humo, el CO2 va a salir al aire, pero el agua azufrado ahora con el azufre y con métalos y con otras cosas va a ir al mar, y va a ser muy nocivo, muy mal para todo, para las especies que viven allí, pero también para el nivel de acidificación del mar. Entonces es grave, es fatal para esas cosas. Entonces desde 2020 hemos visto una explosión de esta tecnología, tanto de hecho que se ve que Carnival, que esta compañía crucera, ha pagado más de 500 millones de dólares instalando esta tecnología, ¿no? Entonces no imaginemos qué hubiéramos podido hacer nosotros con este dinero, ¿no? Y bien, hay otras cosas, hay otra solución falsa que es menester
conocer y exponer, ¿no? Que es el gas natural liquefiado, ¿vale? Y eso es un nuevo combustible para reemplazar el HFO, para reemplazar el heavy fuel, que se supone que es más limpio. Y eso dicen, por lo menos eso dicen los cruceros, ¿no? Es más limpio, dicen, porque contiene menos contaminantes del aire, ¿no? Entonces, el SOx, el azufre, el nitrógeno, contiene menos. Entonces, va a emitir menos de esas cosas. No sabemos, hay una pregunta muy abierta sobre las micropartículas. No se sabe todavía si el GNL, cuántas micropartículas contiene, pero aparte de eso, sí emite menos contaminantes del aire. Entonces es mejor para, digamos, am, para la salud humana. Pero lo que no nos dicen las compañías cruceras es que es mucho peor para el cambio climático. Y eso es lo que vemos en esta imagen, ¿no? Porque básicamente el gas natural es el metano. Se compone un 90% de metano. Y el metano es un gas de efecto invernadero al mismo título que el CO2, pero que es 80 veces peor para calentar el planeta que el CO2, ¿no? Entonces, cada tonelada de metano va a calentar mucho, mucho más el planeta que el CO2. Y cuando utilizamos el gas natural como combustible, hay mucho metano que escapa y que no se quema, básicamente. Y eso es lo que vemos en esta foto. Eso fue una investigación que hicimos el año pasado y vemos que este humo violeta es el metano no quemado, que luego va a la atmósfera y calienta el planeta, ¿no? Entonces el gas natural es otra solución falsa de los cruceros. Ahora bien, voy a hablar un poquito sobre la legislación que tenemos en varios niveles, ¿no? Entonces los niveles son la Organización Marítima Internacional, la OMI. Luego hay la Unión Europea, que ha hecho un paquete de leyes, algunas leyes climáticas para el transporte marítimo y para otras cosas también. Y luego hay legislación nacional o local, como en Cataluña o Noruega. Viendo cada uno en su lugar, ¿no? Para comenzar, hay la Organización Marítima Internacional. Hay que destacar aquí que es muy difícil tener ambición climática ambiciosa. Y es porque tenemos todos los países del mundo que están allí. Y eso quiere decir que también no es justo, tal vez, que tengamos la misma ley, las mismas reglas para cada país, ¿no? Europa tiene más responsabilidad para el cambio climático y también más medidas, entonces debería ir más allá. Y luego hay que destacar que hay intereses privados muy fuertes en la OMI y luego también hay países que son digamos que dependen del comercio marítimo y por eso no quieren hacer nada y de hecho bloquean mucho la ambición. Hablamos ahí de los países como China, como Arabia Saudita, Rusia, Brasil, Argentina y otras todavía. Luego hay la Unión Europea y que han hecho varias cosas, han incluido el transporte marítimo en su mercado de carbono, que está muy, muy bien, y luego han propuesto un reglamento sobre los combustibles, que se llama Fuel EU Maritime. Y ahí en los dos vemos mucha ambición, que está muy bien, pero tienen desventajas bastante significativas. Por ejemplo, el Fuel EU Maritime es posible que en vez de incentivizar los combustibles verdes, como el hidrógeno, el amoníaco, el metanol, va a incentivizar durante algunos años el gas natural, ¿no? Que es muy mal. Y luego tenemos la legislación nacional, y eso es importantísimo para crear espacios limpios y también para generar dinero para tecnologías limpias. Otra vez la legislación nacional es limitada, entonces no va a ser tanto como la legislación europea, pero es muy importante en su lugar. Y hay que destacar ahí que la legislación europea también es limitada, pero vemos que unos 40% de las naves
globales visitan a Europa, van a Europa cada año. Entonces la legislación regional europea tiene impacto sobre casi todas las muchísimas naves y si ves en 5 años son casi 60-70% de las naves que visitan Europa. Entonces sí, eso es el camino hacia, básicamente hacia la descarbonización. Pero quiero destacar un poco más, pero quiero hablar un poco más de la legislación nacional, porque sí funciona y sí es importante. Y el caso de Noruega es muy, muy ilustrativo en este sentido. Han hecho varias cosas, pero una cosa que han hecho es mandatar que hasta 2025 todos los buques, los fiordos, tienen que ser de cero emisiones. Y por eso y por otras cosas, como un fondo que han hecho cuando si contaminan el NOx, el nitrógeno, tienen que pagar por ese fondo y también por este mandato. Hay muchos ejemplos que podríamos enfatizar de innovación. Noruega es un país pequeño, pero hay un montón de cosas que hacen para la electrificación de los buques o bien para el hidrógeno verde, que es de verdad muy, muy, muy bien. Vale, entonces aquí voy a ofrecer algunas conclusiones. La primera, obviamente, es que los cruceros traen impactos graves. Ya lo sabíamos, pero hay que destacar que el sector tal como es, no es sostenible y tiene que cambiar por muchas razones. Luego, dos, es que hay que promover legislación a nivel nacional y europeo para cambiar las cosas. Como digo, el nivel, la legislación europea sí puede funcionar, sí tiene desventajas, pero sí hay que trabajar muchos, todos juntos para solucionarlos y combatir los lobbies fósiles que son muy fuertes todavía, pero también que la legislación nacional puede tener mucho, mucho impacto. Y aquí el caso de Cataluña puede también ser muy, muy impactante, como podemos ver. Y luego hay que seguir denunciando el greenwashing, ¿no? Entonces aquí hablo del caso de los scrubbers, pero también del caso del GNL, el gas natural. Y aquí la última cosa que decir, que de verdad hay que denunciar lo que están haciendo los cruceros con esto, porque proclaman que van a cambiar, que sean verdes con eso, y es completamente falso y hay que seguir la presión cívica sobre eso, porque sí funciona la presión, pero hay que seguirla. Vale, entonces muchas gracias por tenerme aquí de distancia. Si tiene cualquier duda o cualquier pregunta, aquí es mi adres email y les deseo un evento muy fructífero. Gràcies. Molt bé, li agraïm al Jacob un aplaudiment. El rebrà a la distància. La veritat és que ens ha quedat molt clar el que ens ha dit el Jacob. Suposo que totes tenim ara ja a la ment les dades que acaba de donar. 47 creuers contaminen igual que 100 milions de cotxes. I això és una dada com molt impactant. Per tant, sí que cal promoure legislació i, sobretot, denunciar el greenwashing. Seguim, però, pensant, aleshores, quins deures tenen aquests creuers, quines taxes paguen, com està aquesta fiscalitat. És important. I per això nosaltres, des de l'organització, hem convidat a Marta Rivera. Ella, com us deia, és jurista, és economista, és membre de l'Espai 08, és tècnica de justícia econòmica a l'Observatori DESC, on treballa per la defensa dels drets humans. Petites paraules sobre l'Observatori DESC, per si no el coneixeu, perquè és un centre per la defensa de drets humans que concentra els seus esforços en desmuntar aquesta percepció devaluada dels drets econòmics, socials, culturals, ambientals, el dret a l'habitatge, al treball, a l'educació, a la salut, a l'alimentació i a l'ambient sa, molt important. I us deixo amb ella perquè us expliqui. Marta. Doncs moltes gràcies per la presentació i pel convit. I com bé explicaves, a mi m'heu convidat per parlar sobre els impostos que paguen els creuers turístics, les empreses que porten els creuers turístics a Catalunya. I, òbviament, els impostos que paguen aquest tipus d'empreses són molts i molt diversos, però, òbviament, ens podem centrar en els que creiem que són més interessants. Òbviament, podríem parlar aquí de l'IVA o de l'IRPF, però tampoc ens volem adormir, no? I, per tant, jo volia començar amb el que em semblava que és més rellevant, sobretot pel que comentava el Jacob del tema de les banderes de conveniència. I per això volia començar parlant de l'impost de societats, que és l'impost que paguen les empreses sobre els beneficis que treuen.
Una dada que a mi em sembla important a comentar és que la indústria dels creuers està altament concentrada. Com explicava el Jacob, hi ha bàsicament 3 grans empreses que gestionen tot el volum. El 2019, de fet, eren 3 les empreses navieres que controlaven el 81,25% del volum dels passatgers. 80% del volum dels passatgers, només 3 empreses. Aquestes són, com bé estava explicant, Carnival, que és un conglomerat de diferents empreses. De les que més actuen aquí a Catalunya són Costa Cruceros, que és una empresa italiana, i Ibero Cruceros, que té una seu a Madrid. I després les altres empreses són MSC Cruceros i TUI. Llavors, la pregunta és, realment aquestes empreses estan pagant pel benefici que estan obtenint a través de les seves operacions aquí? I la resposta és no. La resposta és no, bàsicament perquè són empreses que no estan registrades, els seus barcos i les empreses no estan registrades a l'estat espanyol. Llavors, quan parlem de l'impost de societats, hi ha un tipus genèric, que és del 25% ara mateix, a vegades canvia, però ara mateix una empresa ha de pagar el 25% dels impostos sobre els seus beneficis. Però quan parlem d'impostos i barcos i empreses navieres és com si parléssim d'una cosa molt antiga que té una regulació molt específica. De fet, la llei d'impost de societats té un capítol especial només pel transport marítim i li dona una regulació especial que fa que els impostos que paguin no funcionin, no es calculin en base als beneficis, sinó en base en el tonelatge dels barcos que gestiona. Això se li diu tonnage tax i té molt a veure amb això que comentava el Jacob de les banderes de conveniència, perquè des de fa molts anys, com ell explicava, hi ha aquesta pràctica que els vaixells de les empreses s'inscriguin els vaixells en aquells països on els sigui més convenient a nivell sobretot de regulacions laborals i a nivell d'impostos. Però què va passar? Això amb els anys va acabar comportant que hi hagués bàsicament una falta de registre de tots aquests embarcaments als països com d'Europa i, per tant, Europa què va fer? Va fer l'assimilació de la normativa a la baixa. Avui en dia tenim aquesta regulació del tonnage tax, és una cosa que es va importar d'aquests països, com Panamà, i avui en dia és una regulació que està pràcticament harmonitzada a la Unió Europea i per això tenim una regulació especial d'impostos de societats, bàsicament perquè aquests barcos estaven inscrits a altres llocs i s'han ofert aquests incentius perquè s'inscriguin aquí en la mesura de lo possible. Per tant, avui en dia aquestes empreses que estava comentant abans, Costa Cruceros i Ibero Cruceros, per la meva sorpresa, no estan inscrits en paraïsos fiscals. Costa Cruceros té tots els vaixells inscrits a Itàlia i Ibero Cruceros els té tots inscrits a Portugal. Per tant, se suposa que estan pagant una fiscalitat dins de la Unió Europea, per tant, no l'estan pagant a l'estat espanyol. Sí que és veritat que això deu dependre bastant de cada empresa i de cada conglomerat empresarial, perquè MSC Cruceros, que és el segon, sí que els té tots inscrits a Panamà i a Malta, paraïsos fiscals o caus fiscals, no? Potser canviant aquí la connotació positiva del terme, però, en fi, la resposta és no. La majoria d'aquests creuers que veiem circular no estan pagant pels seus beneficis aquí a l'estat espanyol. I llavors anem a parlar del que estava comentant també el Jacob. Això de quins avenços ja estan havent aquí, quins canvis de legislació estan havent aquí, d'impostos sobre el que realment tenim competència i sobre el qual, per tant, podem realment recaptar impostos. I els impostos més importants, ara, vull dir, el més rellevant que tenim que s'està recaptant en creuers és l'impost sobre les estances turístiques. Ara mateix ha estat un impost que ja sabem que és progressiu, que principalment afecta les estades turístiques arreu de Catalunya. La recaptació principal ve de les estances hoteleres, però també és veritat que grava les estances dels creuers. Quin és l'impost que s'estableix? Ara mateix, per 3 euros l'estada, per tant, cada persona i per nit que s'està en un creuer que està amarrat o que està al voltant del port de Barcelona o de qualsevol port de Catalunya paga 3 euros, si s'està més de 12 hores o si està igual o menys és 1 euro per persona, estada de nit, etc. La veritat és que la majoria dels vaixells d'aquests creuers que fan estades a Barcelona estan menys de 12 hores, per tant se'ls aplica aquesta tarifa reduïda. Però sí que és veritat que arran d'algunes negociacions dels pressupostos, no sé si va ser 2018 o 2019, l'Ajuntament de Barcelona va negociar amb la Generalitat que se'ls permès fer un increment d'aquest impost, fer un recàrrec, i per tant avui en dia no només existeix aquest impost sobre estances turístiques, sinó que l'Ajuntament de Barcelona té la capacitat d'aplicar fins a 4 euros més de recàrrec. Per tant, tenim que avui en dia l'Ajuntament de Barcelona, per aquells creuers, també pels hotels que s'estan a Barcelona, aplica un recàrrec
l'aplicació de la qual és progressiva. Comença sent petita, el 2022, ara mateix encara estem a març del 2022, no? Doncs ara mateix s'aplica un recàrrec petit, no, estem a abril ja. Doncs ara ha canviat, ara és un recàrrec de l'1,75, però està previst que estigui fins a 3,25 €, en fi. Les dades. La qüestió és, aquests impostos per què s'estan fent servir? També és una bona pregunta, no? Tota aquesta recaptació. Doncs la recaptació original de l'impost de les estances turístiques va directament al Fons del Foment del Turisme. Sí que és veritat que fa un temps que progressivament l'Ajuntament de Barcelona va gestionant cada vegada més aquest impost. Fa uns anys era del 34% i ara gestiona la meitat. Per tant, la meitat d'aquest impost entenem que se'n va a les arques de l'Ajuntament de Barcelona, a banda del recàrrec. El recàrrec també se'n va a l'Ajuntament de Barcelona. I us preguntareu, però quin és realment l'impacte, la recaptació que està havent en quant a creuers? Doncs només en la ciutat de Barcelona, el 2019, es van recaptar gairebé 30 milions d'euros per l'impost d'estades turístiques i per creuers només 1.200.000 euros. Això vol dir que només el 4% de tots els impostos que s'estan recaptant per estades turístiques a Barcelona estan relacionats amb la indústria dels creuers. Però sí que és veritat que és l'impost que ha augmentat més, és a dir, dins de totes les categories per les quals pot recaptar aquest tipus d'impost, estances hoteleres s'han mantingut estables, però el dels creuers és el que tenia un creixement més gran. Del 2012 al 2018 la recaptació per creuers va créixer un 774%. Per tant, veiem que és un impost que dins de tot el que es recapta a Barcelona per turisme és relativament petit, però sí que hi ha hagut un creixement molt gran i això es deu probablement al creixement de la indústria hotelera, dels creuers. Dit això, últimament també s'està parlant, i entenc que és un dels motius pels quals volíem parlar aquí de fiscalitat, s'està parlant la implementació de la nova ecotaxa. La ecotaxa és un impost, és a dir, és el primer impost que es concep únicament per pal·liar els efectes ambientals que té la indústria dels creuers. L'origen d'aquest impost, de fet, és en la llei del canvi climàtic del 2017, on el Parlament de Catalunya es compromet a crear una llei en el futur que taxi l'impacte ambiental dels creuers. L'impost sobre les estances turístiques sí que contempla que el turisme pot tenir alguns efectes perniciosos sobre el medi ambient, però no es concep. El naixement d'aquest impost no és per pal·liar els efectes ambientals ni socials del turisme. Tot i que sí que és veritat que l'Ajuntament de Barcelona, quan diuen li pots fer aquest recàrrec, si tu et mires l'ordenança, ells sí que accepten. El turisme té uns efectes perjudicials sobre la salut, sobretot en el que és per a la qüestió de l'habitatge, i per tant l'imposició d'aquest recàrrec ells ja diuen que es farà servir en teoria per incentivar l'habitatge, etc. Però en fi, l'ecotaxa és el primer impost que es concep únicament per pal·liar l'efecte ambiental que tenen els creuers. I en fi, s'estableix també com €1 per cada quilo que emetin d'emissions d'òxid de nitrogen o de partícules. En fi, jo aquest tema no el controlo i el Jacob ja l'ha explicat prou bé, però també està previst que sigui una aplicació gradual, que comenci amb €1. En teoria s'anava a aplicar el 2023, però continuem en període de consultes sobre l'avantprojecte de la llei, així que ja veurem també si s'aplica el 2023, però està previst que sigui gradual. I el que preveia la Generalitat és que recaptessin 9,7 milions d'euros d'aquest impost només en el 2023, però que, de fet, amb aquesta... Vull dir, són bastants diners, tenint en compte que és només per la indústria dels creuers, quan veiem que ara mateix amb la indústria turística dels creuers a Barcelona només s'estan recaptant 1,2, Déu-n'hi-do, però que està previst que siguin 34 milions al 2026. Això pot variar en funció de precisament el que estava explicant el Jacob, de com els vaixells es dissenyin per emetre o no aquest tipus de partícules. La qüestió és que aquest impost està taxant això, les emissions d'òxid de nitrogen i partícules, i això vol dir que fa més competitiu els barcos propulsats per gas natural liquat, que avui en dia, en aquest any, són... El 20% dels vaixells que estan operant al Port de Barcelona tenen la capacitat de ser propulsats per aquest tipus de combustible, que, com molt bé ha explicat el Jacob, és pitjor inclús que els combustibles fòssils que s'estan utilitzant actualment. Per tant, una de les conclusions que s'extreu d'aquest informe és que també caldria penalitzar el gas natural liquat. I la pregunta també és on anirien a parar aquests
9,7 milions que es recaptessin el 2023 o 34 ja si arribem al 2026, doncs segons l'avantprojecte de llei es destinarien al Fons de la Protecció de l'Ambient Atmosfèric, un fons creat amb una llei, em sembla, dels anys 80, això sí que ho hauria de repassar, però en fi, jo crec que també caldria fer una fiscalització de com es fan servir aquests fons. En el fons, si realment s'implementa, seran bastants diners i, en fi, més fiscalització de l'ús. L'últim comentari que volia fer és també d'on surt aquesta ecotaxa. No surt del no-res, no s'ha engegat ara perquè sí, s'emmiralla en l'ecotaxa que s'ha creat a les Illes Balears, que també estableix una prohibició, una penalització per les contaminacions, però que també estableix altres aspectes addicionals que jo trobo que són interessants. A través de la llei que estableix l'impost, el govern de les Illes Balears va establir un límit del nombre de creuers que podrien passar pel port de Palma de Mallorca i ara mateix, el 2023, el límit està en 3. No poden passar al dia més de 3 creuers pel port de Palma i només un d'ells pot tenir més de 5.000 passatgers, però de fet aquesta llei, aquesta limitació, tampoc és la primera que veiem a Europa. De fet, la ciutat de Dubrovnik, on també tenen una gran afluència del turisme dels creuers, ja va establir aquesta limitació fa més temps i va establir la limitació de 2 creuers diaris. Per tant, també estem establint ja penalitzacions per contaminació que en el fons estan incentivant l'ús d'alguns combustibles que podrien ser fins i tot pitjors que els que s'estan fent servir de cara al canvi climàtic. Ens podríem replantejar la penalització també del gas natural liquat i també ens podríem plantejar quin és el nombre òptim de creuers que volem que passin. Aquesta és una resposta molt complicada perquè és un càlcul que el fem ambientalment, el fem socialment, però sí que ens podríem plantejar si podem imposar també aquest tipus de limitacions aquí a Catalunya. Gràcies, Marta. Esperem realment que aquesta ecotaxa de què ens has parlat funcioni, perquè de moment el que sabem, segons ens has dit, que és que beneficis sí que en treuen, però no es retornen. Així que us deia al principi de tot, us parlava dels fets laborals, és un altre dels temes que afecten directament a la gestió i a la indústria dels creuers. Us donava dades que havíem recollit del grup de recerca d'anàlisi quantitativa regional de la Universitat de Barcelona, on es deia que aquest negoci creuerista gestiona 9.056 llocs de treball directes. Aquestes 9.056 persones, com estan, quins contractes tenen, com treballen, què significa treballar amb un creuer amb tots els dies i hores destinats a la tasca laboral? Això és el que volem conèixer ara amb una gran especialista en el tema, que és l'Àngela Teberga. Ella, com us deia, és doctora en Turisme i Hospitalitat per la Universitat de Caxias do Sul, a Brasil. Té el títol de Maestria en Turisme per la Universitat de Brasília, però és una especialista en evidenciar el turisme actual i el treball precari i el turisme com a esclavitud contemporània. De tot això ens parlarà l'Àngela, la tenim gravada. Aquí us la presento. Boa tarde a todas e a todos. Cumprimento aos que assistem esse vídeo, em especial cumprimento aos organizadores do ato, em nome do Daniel. Cumprimento também aos tripulantes e ex-tripulantes de navios de cruzeiro que estão nos assistindo. Sou professora de turismo da Universidade de Brasília, a capital do Brasil, e colaboradora da UBASUD, instituição catalã, com sede em Barcelona, preocupada com a promoção do turismo responsável e trabalho decente na América Latina. Nesses próximos minutos, tentarei fazer um breve resumo de minha pesquisa de doutorado sobre as condições de trabalho de tripulantes em navios de cruzeiros. Inicio minha fala lembrando que a luta pelo trabalho decente passa fundamentalmente pela limitação da jornada de trabalho. A bandeira histórica da classe trabalhadora, desde as primeiras revoluções industriais até os dias de hoje, é fundamentalmente a limitação da jornada de trabalho. Me refiro às jornadas de 40 horas semanais e 8 horas diárias. São muitas as razões históricas,
técnicas jurídicas para essa defesa. Mas quero dar ênfase ao fato de que o direito do trabalhador à saúde passa necessariamente pelo respeito à limitação da jornada, como decorrência da dignidade humana e do valor social do trabalho. Os dados que vou apresentar são fruto de uma pesquisa acadêmica realizada junto a dezenas de tripulantes de navios de cruzeiros do Brasil e do exterior. Com essa pesquisa, foi possível visualizar como se dá o modus operandi das jornadas de trabalho nos navios. Primeiramente, é bom lembrar que a literatura acadêmica tem apontado que as jornadas dos tripulantes variam entre 10 e 14 horas diárias. Cito aqui o canadense Ross Klein, que realiza uma pesquisa de décadas e que afirma que as jornadas médias são de 100 horas semana. É dele a afirmação que, abre aspas, basicamente, navios de cruzeiro modernos se assemelham a um sweatshop, fecha aspas. Não existe esse termo na língua portuguesa, talvez sequer no espanhol. Em tradução literal, para nós, seria fábrica de suor. É um termo pejorativo, é claro, para locais de trabalho cujas condições são muito precárias e socialmente inaceitáveis. Igualmente, a ONG inglesa War on Want, ativista pelos direitos humanos e erradicação da pobreza no mundo, publicou uma analogia com o termo sweatship, navios de suor, se referindo aos cruzeiros de luxo. Basicamente, a minha pesquisa tem confirmado o que é previsto nessa literatura. 54% dos respondentes afirma trabalhar acima de 11 horas dia. 22% afirma trabalhar acima de 10 horas todos os dias. 93% dos respondentes trabalham 7 dias por semana e nunca tiveram um dia de 24 horas ininterruptas de folga. 74% dos respondentes afirmam que a sua saúde ou segurança está ameaçada devido ao trabalho desempenhado no navio. Mais de 80% afirmam que já sofreu acidente de trabalho envolvendo inflamação de articulação ou tendão ou inflamação muscular. 89% dos respondentes já trabalharam estando doentes, em média de 1 a 5 dias. Das entrevistas em profundidade, foi possível conhecer os detalhes das situações envolvidas com esses tripulantes que adoeceram. Alguns chamam muito a atenção pelo nível de precariedade que se deu à relação de trabalho. Há relatos de adoecimentos diversos, tanto físicos quanto mentais. Em alguns casos, como de queimadura alérgica e alergia ao toque, poderiam ter sido evitadas com a utilização de equipamento de proteção individual, EPI. Em outros casos, mais ou menos graves, também foi possível verificar o nexo causal entre o excesso de trabalho, aliado à falta de atendimento médico, à ocorrência da doença ou do acidente de trabalho. São os casos de hérnia de disco, tendinite, derrame do túnel do carpo, lombalgia e polineuropatia, por exemplo. Aqui eu vou citar 2 casos que são mais sérios e tomaram notoriedade à época que aconteceram. Um tripulante que utiliza hoje sonda vesical em razão das longas horas de trabalho sem conseguir se ausentar para ir ao banheiro. E uma jovem tripulante, Fabiana Pasquarelli, que teria contraído o vírus H1N1 e trabalhado por alguns dias bastante enferma, ainda que o médico do navio tenha atestado sua aptidão para o trabalho. Mesmo vomitando e com febre alta, ela continuou trabalhando. Levaram-na para um hospital particular da cidade de Santos, no litoral do estado de São Paulo, aqui no Brasil, e em menos de 12 horas internada, Fabiana veio a óbito. Mas, afinal, por que isso acontece? Basicamente, o fato de os navios deverem respeitar a legislação da bandeira que arvoram, princípio previsto no artigo 94 da Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, abre a possibilidade de que eles sejam registrados em países com normativas mais interessantes
ou, como se convencionou atribuir, mais convenientes, e por isso o termo bandeira de conveniência. Diversos estudiosos do trabalho marítimo, junto de movimentos internacionais de trabalhadores de transporte, têm criticado o uso das bandeiras de conveniência. Ao que interessa essa pesquisa, destaco que o uso indiscriminado das bandeiras de conveniência provoca vários tipos de problemas trabalhistas, desde a instabilidade no emprego até o não pagamento por férias e feriados. Segundo Zanella, uma autora do direito do trabalho brasileiro, os custos trabalhistas podem ser reduzidos pela metade, em razão de pagamentos inferiores ou não pagamento de despesas regulares, como impostos e encargos sociais. Isso faz com que, embora as armadoras sejam comandadas desde países centrais do capitalismo, como Estados Unidos da América e Suíça, seus navios são registrados em países periféricos, como Panamá, Bahamas, Bermuda e Malta, principalmente. Países que são conhecidos internacionalmente por apresentarem custos operacionais mais baixos. Para concluir, quero lembrar que meu objetivo como pesquisadora é tentar problematizar como a normalização das jornadas longas de trabalho vem afetando os trabalhadores e as trabalhadoras. Quero exatamente chamar a atenção para isso. O excesso do trabalho faz adoecer e, no limite, o trabalho em excesso pode levar ao óbito, como aconteceu com Fabiana Pasquarelli. Então, pergunto, qual a qualidade de trabalho que as armadoras de navio vêm oferecendo para esses jovens trabalhadores? Que qualidade de trabalho uma armadora de navio ofereceu para Fabiana Pasquarelli e outros tripulantes que, lamentavelmente, tiveram suas vidas encerradas a bordo? Pela atenção, muito obrigada. Gràcies a Àngela. La veritat és que ha estat molt directa en la informació que ens ha donat i que potser molts de nosaltres desconeixíem. Les situacions laborals que no tan sols passen als creuers, però sí passen als creuers. La fàbrica del suor i aquestes banderes de conveniència que haurem de saber què signifiquen del tot. I què passa quan els creuers arriben a la ciutat? Què passa quan, com us deia al principi, els barris del Raval o Sant Antoni, a part de la pressió que tenen també, sobrecarreguen la pressió de contaminació? Doncs què passa amb el terme turistització? Què pot significar que estiguem turistitzats? En Daniel Pardo, que és membre de l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, la BDT, l'ha estudiat fa molt temps, coneix molt bé Ciutat Vella, l'impacte dels creuers en el centre històric turístic de la ciutat, i ell ara és qui ens parlarà del terme, Daniel. Moltes gràcies també a totes i tots per venir i intentaré una mica respondre la pregunta de la Pilar i començaré per aquí. Llavors, què és estar turistitzats? No és una cosa, no és una... o també, però no ens ho mirem com una experiència individual, sinó que més aviat és una experiència col·lectiva i, evidentment, tal com la veiem, molt negativa. I, bàsicament, el procés de turistització és el procés de transformació que pateixen un territori urbà o natural i la seva població quan l'economia d'aquest lloc es concentra fortament en el sector turístic. No entraré ara en quins són aquests impactes en general, me n'aniré directament al cas específic del turisme de creuers, perquè és el que avui ens reuneix aquí. Llavors, el turisme de creuers, jo diria que la principal característica que té en aquest sentit és la concentració. I per aquest motiu replica bona part dels impactes generals del procés de turistització d'una manera més intensa, més concentrada. El motiu és molt senzill. Com deia abans la Marta, la majoria d'aquests vaixells es passen menys de 12 hores a port, el
els turistes de creuer, a la seva immensa majoria, passen entre 4 i 6 hores a la ciutat i, evidentment, volen, no se sap ben bé si veure o conquerir la ciutat, però a Barcelona hi ha certes icones que d'alguna manera no es pot passar sense haver-les vist. I llavors té lloc una mobilitat d'una quantitat de gent important en molt poc temps i a uns llocs molt específics. Aquesta mobilitat es dona sobretot mitjançant autocars i a continuació marxar a peu. Llavors, efectivament, jo visc des de fa anys a Ciutat Vella i des de fa uns pocs, concretament al barri Gòtic, i ara que estem a l'abril començarà aviat a pujar el flux de creuers i el de creueristes. I llavors comencem a veure grups de 50 persones seguint algú amb normalment un paraigües o algun tipus d'element que el faci veure, que van caminant, per exemple, per carrerons del Gòtic que esdevenen directament intransitables. I això, que ja és una de les característiques en general del procés de turisticització, evidentment, en aquests casos es veu molt agreujat. D'altres impactes que replica aquesta activitat turística de creuers respecte del procés general de turisticització, de manera més concentrada, com dic, són també, per exemple, la mobilitat. Ja no només quan a carrers, però, per exemple, suposo que totes i tots us haureu adonat que sovint, a partir del abril, maig i fins a entrat l'octubre, novembre, que és com la temporada forta de creuers, si esteu un diumenge a la tarda, perquè el diumenge, per algun motiu, és el dia que es concentren tradicionalment més creuers a Barcelona. S'arriben a tenir 7 creuers al port de Barcelona amb bastant regularitat. Llavors, a la tarda, si esteu per la zona baixa de la Rambla o cap a la banda mar, hi ha sempre uns atascos impressionants perquè estan tornant tots els autocars i clar, han d'arribar a l'hora. Un altre dels impactes és la transformació del comerç a les àrees que esdevenen zones comercials o de consum per al turisme en general, però específicament per al de creuers, desapareix completament el comerç d'ús quotidià i és reemplaçat per botigues i serveis adreçats directament al turista, que no tenen interès en general per a la vida quotidiana, i llavors això també dificulta, evidentment, el que diem, la vida quotidiana. Després, hi ha d'altres impactes que, direm, clàssics, dels que pensem primer del procés de turisticització general, que en bona mesura el de creuers no replica, i estic pensant principalment en el d'allotjament, perquè, com a mínim, tant si venen només a passar el dia com si passen la nit al vaixell a port, no estan fent servir allotjament turístic, que com és sabut és una qüestió que entra directament en conflicte amb l'accés a l'habitatge i amb el dret a l'habitatge. I volia tocar aquest punt perquè una de les falses solucions que sovint es presenten des de l'administració pública pro creuers, que és nombrosa, hi ha aquest fals debat, o que nosaltres entenem com a fals, entre els creuers que se'n diu de port base i els de pas. Els de port base són els creuers que comencen el seu itinerari a Barcelona, fan una volta pel Mediterrani i tornen a acabar a Barcelona. Llavors, això, segons criteris economicistes, etc., i sovint interessats, seria millor que els que fan només escala a Barcelona
Segons aquesta hipòtesi, per una banda, perquè consumeixen més de la ciutat i, per tant, se suposa des d'aquesta mirada economicista que redunda en benefici de la ciutat, i, per altra banda, perquè no es dona de manera tan exagerada aquesta mobilitat massiva de grups immensos de gent que van al mateix lloc. Quan dic que aquest és un debat fals, és perquè nosaltres entenem que aquest fals debat es posa sobre la taula per defugir del debat real, que és el que nosaltres volem generar, que és el de creuers sí, creuers no, quants, menys, etc. Però també perquè el que no estan volent dir és que, efectivament, els creueristes de port base, els que surten i acaben a Barcelona, en una bona proporció sí estan fent ús d'allotjament turístic, però sobretot la immensa majoria està fent ús també de l'aeroport. És a dir, la majoria de creueristes no venen ni de Tarragona ni de Madrid, sinó que venen d'Estats Units, d'altres països, i llavors sovint suposa, a més de tota la petjada ecològica del propi creuer, la de l'avió sovint intercontinental per arribar aquí i per tornar al lloc d'origen. Igualment, hi ha d'altres suposades solucions que entenem que són falses. El Jacob n'ha parlat abans de les que tenen a veure amb l'ús de certs combustibles, etc. Quant a la gestió, hi ha dos termes que agraden molt tant al sector privat com a bona part de l'administració pública, que serien desconcentració i desestacionalització. Desconcentració seria dir, és veritat, es fa molt difícil caminar pel Gòtic un diumenge matí i llavors ens endurem els turistes a d'altres barris. Això es fa també amb el turisme en general. Cosa que al final no fa més que estendre el problema a més llocs i, mentrestant, legitimar la continuació del creixement turístic, seguir augmentant sempre xifres. I després es fa servir també en general, i en el cas dels creuers molt específicament, la desestacionalització, que vol dir no s'ha de reduir creuers, el que s'ha de fer és distribuir-los millor al llarg de l'any. De manera que al final el que acabarem tenint és un munt de creuers al llarg de tot l'any i sobretot els impactes, que probablement són els més greus, que són tots els de tipus ambiental, es mantindran igualment. I després volia parlar també, perquè com que sabeu, l'ABDT, l'Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, formem part de la campanya en què s'emmarca aquest acte i la resta dels que venen aquesta setmana. Volia comentar una mica també la resta de la campanya, però abans volia fer referència a un parell de coses que has dit tu. Jo, la veritat, no conec bé el cas de Dubrovnik, sí que n'he sentit a parlar, però no sé ben bé com funciona, però el de Palma, que pot sonar molt bé, malauradament és una fal·làcia. I no ho diem nosaltres, ens ho diuen les companyes d'allà, que de fet mai no han donat la benvinguda a aquest acord, perquè bàsicament és un acord voluntari entre administració pública i sector privat, i a la pràctica se'l salten sistemàticament cada setmana. És a dir, podem tenir fins a 3 creuers a port. Si aquest dia toquen 3, molt bé, el complim. I si aquell dia toquen 4, 5 o 7, no el complim. Llavors, en aquest sentit, sí que és veritat que el nostre objectiu declarat és l'eliminació del trànsit de creuers a Catalunya i tant de bo arreu, però també és veritat que
una disminució important ja seria un primer pas i engegaria una dinàmica que també estem molt interessats en entomar. Però no pot ser sota aquest model d'acord voluntari que és veritat que es ven molt i que sembla que el govern d'allà en fa molta bandera, com una mica més de greenwashing, però que a la pràctica no està funcionant i, de fet, el nombre de creuers i de creueristes que estan passant per les illes no ha baixat. En aquest sentit, al final, i crec que és una mica el que apuntava el Jacob, com a mínim comparat amb això, sembla que té més eficàcia les legislacions de restricció quant a usos de combustibles, etc., que altra cosa. I després m'ha semblat molt interessant això que deies sobre la taxa turística, i sí que és veritat que a dia d'avui el model que tenim a Barcelona és bastant més decent que el que hi havia fa uns anys, quan tot el que es recaptava amb la taxa turística anava directament a promoció, però nosaltres tenim molts dubtes i, de fet, estem intentant de fer una mena d'auditoria nostra de quina és la destinació real d'aquests diners, perquè hi ha com destinacions molt ambigües. Hi ha certs barris que dius, no, clar, és que té molt de turisme, llavors s'ha de fer una mica de manteniment, però clar, si és per seguir mantenint la mateixa pressió turística, al final el que estàs fent és tornar a enllestir l'espai perquè pugui seguir passant la mateixa gentada o massa turística d'abans. I jo, de moment, això era com el que volia dir i tant de bo ara tinguem molta més Gràcies, Daniel. Doncs, arribades a aquest punt, us toca a vosaltres. Si voleu fer algunes preguntes, agafem un micròfon. I pregunteu, malauradament ja sabeu que l'Àngela i el Jacob no són presents aquí ni en línia, per tant tindria moltes preguntes per elles, però no és el cas. Jo crec que algunes sí que les podran respondre el Daniel o la Marta, estic convençuda. Així que endavant. Alguna vol preguntar? Alguna cosa? Teniu? A mi m'agradaria plantejar que estaria bé, ara que comencen eleccions, si no podem fer, com alguna vegada havíem fet, de convocar els representants dels partits polítics i fer una pregunta directa què pensen d'aquest tema, perquè crec que és legítim que els ciutadans tinguessin aquesta informació. Emergència climàtica, cada vegada pitjor, i què va passar amb aquesta cosa. Qui s'atreveix a respondre? Sí, jo estic d'acord. El període d'eleccions municipals sempre és un moment fantàstic i tens per reclamar responsabilitats i, de fet, crec que és de la xarxa per a la justícia climàtica s'està organitzant un debat electoral per tractar precisament aspectes municipals a Barcelona que es relacionen amb l'emergència climàtica, i això crec que és el divendres 5 de maig a la tarda a Calàbria, al local de Calàbria 66. No estic fent promo ni res, no ho organitzo jo, però vull dir que precisament es tractaran aquests temes en context d'eleccions municipals i suposo que es podran plantejar preguntes per part del públic o a l'organització. Vols afegir, Daniel? Sí, i que de fet, concretament, no està encara tancat, però sí que ens han fet saber que hi haurà preguntes específicament relacionades amb creuers, amb port de creuers i amb aeroport. Vull dir que, en principi, això està previst. Una altra pregunta? Bona tarda. Jo volia demanar perquè aquests dies estem veient que s'estan fent aquestes previsions de quins són els màxims que es poden arribar a donar de concentració de creueristes a l'estiu en la nova temporada. I s'esmenten aquests 400.000 que es van arribar a donar. Entenc que aquests van ser el 2019, previst la pandèmia, rècord, i fins ara sembla que totes les ocupacions turístiques que s'estan donant sempre es diuen no, estan a nivells similars, però al final estan sent una mica per sota. Fins a quin punt, parlant amb l'administració
això diu, bueno, hem arribat a la situació d'abans prèvia, no cal preocupar-se perquè ni tan sols hem arribat abans de la situació de la pandèmia. Això està sent un fre o directament poseu sobre la taula de dir no, el que vam arribar a registrar ja va tensar massa la situació? Jo així, reaccionant directament, diria que és bastant clar. Jo tinc la sensació que, de fet, i això és pura intuïció meva, però tinc la sensació que tota la qüestió al voltant del turisme esclatarà fortament durant la campanya electoral. Jo tinc la sensació d'afectar bola de neu amb tot el que està passant als Tres Turons, a Vallcarca, etc. I això que dius té a veure amb aquest famós concepte de la capacitat de càrrega turística d'una ciutat. Hi ha dues formes de veure això. Una, com si fos una fórmula matemàtica, un algoritme que tu li fots unes dades i et diu 25 milions l'any. I després està el que jo crec més, que és que la capacitat de càrrega és un constructe social i que els nivells de tolerància i de capacitat humana d'aguantar-ho són una qüestió política al final, i potser no hem arribat, no hem arribat efectivament als nivells de 2019 i probablement tampoc als de 2018, no tinc ara els números al cap, però jo sí tinc clar que ens apropem a un nivell de conflictivitat al voltant del turisme que em fa pensar més en 2015-2016, que és el moment en què segurament més fort ha estat. I jo crec que això hem de saber, d'alguna manera, conduir-ho, en el millor sentit, per aconseguir normatives, regulacions, etc. I tant de bo vies de creixement turístic. Una altra pregunta per allà. Lluís Salvador. Sí, sisplau. Lluís Salvador, avui el president del Port ha dit que vol crear un consell per analitzar les parts negatives i les parts positives dels creuers i poder redireccionar les masses turístiques que mencioneu cap a altres llocs o descentralitzar-les. Què n'opineu? Ja està una mica, ja està bastant dit. Desconcentració és un eufemisme per a creixement. I llavors, nosaltres ens oposem clarament al creixement turístic i, si et fixes, jo diria que a dia d'avui el creixement turístic com a tal no el defensa ningú, ni tan sols els que el volen, perquè d'alguna manera és un concepte que ja està cremat des del punt de vista de l'opinió pública. I llavors fan servir aquesta mena d'eufemismes i de girs per seguir mantenint el mateix, perquè no surten d'aquesta lògica del creixement continu, que evidentment és impossible, però és com la seva obsessió, el seu fetitxe. Més preguntes? Aviam, això de la tassa turística, la tassa ecològica, què vol dir això? Que el que té diners pot pagar per contaminar? No sé, no val més la pena lluitar per zero contaminació? Sí, és el debat. No sobre només aquesta ecotaxa, en realitat no es diu ecotaxa, té un nom més gran, és un projecte de llei per la contaminació de les emissions dels vaixells turístics. Sí, és el gran debat al final sobre les taxes sobre contaminació. En el moment en el que tu poses una taxa que penalitza una contaminació, estàs fent que es consideri lícita aquesta contaminació i pel fet d'estar pagant estàs subsanant aquest dany que estàs fent. És filosòfic més que tècnic, però al final quan entrem en aspectes pràctics, ja hem escoltat el Jacob, al final quan parlem de regulacions que penalitzen l'ús de certs combustibles, és la manera més efectiva de reduir o penalitzar certs tipus d'indústries. Una pregunta més? No? Vinga. Sí, jo
voldria fer alguns comentaris, com a membre també d'Stop Creuers. S'ha parlat dels partits polítics, no? I de la campanya i tot això. Nosaltres, durant aquests mesos, una cosa que hem fet és reunir-nos amb alguns partits polítics, perquè també volíem saber quina era la seva posició al respecte. Ens hem reunit, per exemple, amb Comuns, amb Esquerra Republicana i ahir mateix amb el PSC. Semblaria, ja ho diran quan facin aquests debats i tal, a veure si hi ha posicionaments clars, però semblaria que hi ha un acord d'aquests tres partits, que a part entre els tres, més o menys governen a l'Ajuntament, a la Generalitat i a l'Estat, se sumen aquests tres partits. Hi havia un acord en reduir els creuers de pas, i on sembla que ja no hi ha tant acord és en els altres, els creuers que comencen o que acaben a la ciutat. Semblaria que Comuns és bastant favorable a una reducció clara de tot. Esquerra Republicana també parlava de reduccions, també sembla que estava una mica en la línia d'anar a reduir i posar algunes limitacions, potser el número de mils de creueristes a l'any, coses així. I el PSC ja ha dividit, de vegades és difícil entendre quina és la posició, perquè diuen una cosa però al final. I sobre creuers en trànsit sí que volen reduir-los, clarament, però sobre els altres realment no es va quedar clar si volien mantenir-los o incrementar-los. O sigui, no... Ja vam estar parlant i no es va quedar clar. Potser entenem que la idea seria reduir-los per incrementar els altres. Però que la idea és intentar insistir molt en aquest tema, dir que una campanya electoral, veure si s'aconsegueix que es posicionin de forma molt clara i de cara a la nostra voluntat que això vagi a un decreixement clar d'aquesta activitat i que hi hagi una regulació que vagi molt més enllà d'aquests acords voluntaris que evidentment no funcionen. Tenint en compte que en el port, potser no s'ha explicat, però en el port hi ha l'Estat, hi ha la Generalitat, hi ha l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament del Prat. Potser qui té més força és l'Estat, però hi ha tots aquests actors. I una mica s'han de posar d'acord i tot aquest sistema de partits i actors que regulen com a mínim aquí a Barcelona. Hi ha 3 preguntes més ara, no? Mentre donen el micròfon, només fer un petit comentari, que hem parlat de posicionament de partits. El Partit Socialista no dona suport a l'ecotaxa, ha rebutjat. També perquè s'està promovent des de la Generalitat i per tant el PSC està a l'oposició, però públicament no han donat suport, de fet han rebutjat aquest impost. No directament dels creuers, però com relacionat per aviam si podem fer una comparativa. Hi ha alguna dada sobre comparativa de l'impacte ecològic a creuers o barcos de mercaderia? És l'impost de les emissions portuàries dels grans vaixells, d'acord? I només taxa els òxids de nitrogen i les PM, que són les partícules, la fracció particular. Què anava a dir això? Ah, sí, que aquest impost inclou no només... O sigui, jo crec que l'opinió pública... Ho deixo, d'acord? Ah, sí. Jo crec que a nivell de mitjans de comunicació s'ha donat a entendre que aquesta taxa és només per creuers, però no és per creuers, és per tot tipus de barco que pesi més de 5.000 tonelades. O sigui que abarca no només, vaixells que venen tant del sector creuerístic com els que transporten mercaderies. I no responc a la teva pregunta, però no sé si voleu afegir alguna cosa més, però que... O sigui, jo no tinc dades, però això... Si vols deixar-nos un contacte, perquè és una cosa que li podem passar fàcilment al Jacob i podem tenir una resposta clara al respecte. Jo sí que diria 2 coses. Per una banda, perquè això ens ho pregunten sovint, no? I creuers sí i la resta no.
O sigui, la lluita contra els creuers i la resta no. No és tan senzill. Sabem que tot el transport marítim és un problema gros, però per una banda hi ha un motiu d'oportunitat, i és que senzillament la mirada social cap als creuers és molt més crítica que a la resta, llavors és un bon punt per començar i fer palanca. I hi ha una segona cosa, que és que així com el trànsit de mercaderies, segons de què sigui, però en principi pot ser justificable, necessari, etc., podríem entrar, hi hauria coses que més i que menys, però o sigui, que algú vulgui fer les vacances en un resort flotant no sembla una qüestió molt prioritària en el moment històric en què estem. Llavors, aquest és l'altre motiu. I després, respecte als... ja no sé a la contaminació, però segurament està lligat respecte al consum energètic que fan uns i altres, el que és evident, o sigui, jo diria que probablement ha de ser més fort el del creuer pel fet que el creuer o sigui, és com el derroche. O sigui, el creuer en bona mesura és com un parc d'atraccions flotant i tot ha d'estar funcionant i encès a tota hora, i llavors jo diria que molt probablement per quilòmetre ha de ser molt més consumidor i molt més contaminant un creuer. Però insisteixo, si després ens deixes un contacte intentem passar la consulta. 3 preguntes més, acabarem d'aquí 5 minutets. Només per contestar, la dada que tenim és que com a mínim relacionat amb els ferris de transport, per entendre's, de passatgers i cotxes, contaminen el doble. I creiem que mercaderies és menys que un ferri perquè realment mercaderies, com paguen per hores estan al port, doncs el que fan també, estan aturats davant, entren, carreguen ràpid i marxen, és a dir que Ariadna, perdona, aquesta dada és per passatger? No, la contaminació total. Total del trànsit total anual, vale. Sí, jo la pregunta que tinc és en relació amb la gestió del transport auxiliar que fa la ciutat. És a dir, hem fet aquesta comparativa del que contamina un creuer amb els cotxes el 2012 i com ha evolucionat això. També hem mencionat que un cop els creueristes arriben aquí es transporten amb autocar. Llavors, la meva pregunta és si des de l'Ajuntament, aprofitant que heu estat en contacte amb ells, hi ha alguna iniciativa, alguna mena de legislació que reguli l'ús d'autocars o taxis, si s'aposta per al transport híbrid, si s'aposta per un altre tipus de transport o només es dona aquesta dada i s'aïlla. Jo no tinc coneixement més enllà de les subvencions que pugui haver en general per a transport elèctric i demés. I vamos, autocars, sincerament, vull dir que el problema d'aquesta ciutat amb què es fa amb els autocars, on es queden, etc., hi ha conflictes seriosos amb això i no sabem què fer-ne, els mouen de tant en tant de plaça Catalunya a l'altre lloc, però és un problema gros. Llavors, I amb taxis tampoc? No, taxis no, bueno, menys, no? És que encara menys. És un conflicte molt extens, però... Exacte. Aprofitar l'oportunitat, gràcies. De les poques regulacions que han fet o estan fent és això dels grups, no? El nombre de turistes que poden anar en grup i aquestes coses. Per això t'hem preguntat. Hi havia una darrera pregunta, no? Alça la veu. Voy a hablar en castellano, pero entiendo catalán. Mi pregunta es sobre los beneficios o los ingresos del ecotaxo y lo que se hará de ellos y qué idealmente queríais que se haga con este dinero. Y la segunda parte es qué tipo de recuperación medioambiental es posible de los daños que provocan los cruceros. Y si es proporcional lo que se entiende o se piensa que se puede generar con este impuesto a lo que costaría realmente recuperar
remediar-lo? Doncs, com he dit abans, està previst que els ingressos d'aquest impost vagin al Fons de la Protecció de l'Ambient Atmosfèric. O sigui, m'ho vaig mirar i és un fons que bàsicament gestiona els diners que es necessiten per fer polítiques públiques de prevenció per l'empitjorament de la qualitat de l'aire o per polítiques que mitiguin. Està, com diu el seu nom, bastant centrat en el que és qualitat atmosfèrica. Jo no tinc una resposta per on hauria d'anar integrat, però al final, si us fixeu, el debat està centrat arran de quins impostos fem perquè la qualitat de l'aire, al final el que estem taxant són emissions. Són emissions d'òxid de nitrogen i partícules, per tant, és qualitat de l'aire que ens perjudica a nosaltres com a éssers humans que necessitem aire per respirar. Per tant, aquí estem entrant en quan taxem unes emissions que són perjudicials per a la nostra salut, però no estem entrant en la conceptualització de què estem taxant quan, precisament tots els efectes perjudicials que ens estava explicant el Jacob, al final per la fauna marina, estem pensant només en quins són els efectes, al final perquè està afectant els ciutadans de la ciutat de Barcelona. Llavors podríem, no sé, és un altre cop molt filosòfic, però potser podríem anar més enllà de quins són els efectes per les persones que vivim aquí, pels turismes que venen aquí a la ciutat. Doncs jo crec que volies afegir, Daniel, no? Acabarem l'acte aquí. Jo penso que amb el que hem escoltat, ja imagino que totes les que esteu aquí esteu més directa o indirectament implicades en la situació dels creuers, però el que ens passarà a totes és que ja mai més tornarem a veure els creuers de la mateixa manera després d'haver escoltat tot el que hem escoltat avui en aquesta sala. I vull recordar-vos que les jornades continuen demà a Tarragona i sobretot aquest dissabte a l'Ateneu La Base, al carrer Hortes 10, a les 11 del matí amb la trobada oberta amb moviments anticreuers de la Mediterrània. Teniu uns espais temàtics, un model incompatible amb la crisi climàtica, amb la Margarida Ramis, del GOB, Mallorca, també Ecologistes en Acció i Stop Croisers de Marsella, que venen, el de creixement turístic i alternatives econòmiques, amb Joan Boades, Carla Izcara, Alba Sud i No Grandi Navi de Venècia, i la presència de molts altres moviments de base. Crec que és molt important que hi assistiu. Moltíssimes gràcies a totes per venir.